Bé, anem a fer un vídeo. En este vídeo tenim un fitxer XML, així el tenim, que es diu libros, l'obrim, val? I este fitxer, així el tenim, doncs té una estructura d'XML, val? Així ho tenim, XML, en versió 1, encoding UTF-8, i, bueno, defineix un XML namespace, val? Així tenim, diguem, la documentació oficial sobre el XML esquema, val? I així en el XSI no namespace esquema location tenim on tindrem el fitxer XSD XML Schema Definition, val? Que validarà este XML per a que siga correcte. Val? Tenim l'element principal libros, val? I tenim cada un dels llibres. Val? Així tenim 1, 2 i 3 llibres. Val? Això per una banda. Val? I això es validarà en libros XSD. Bueno, libros XSD, pues este és l'esquema. Anem a obrir-lo, així el tenim, i res, així tenim l'esquema. És un XML versió 1 encoding UTF-8, i així tenim l'element principal, esquema, XML espai de noms, namespace, i és XS. Normalment li direm XS. De manera que tots els elements, incloït l'esquema, que és el principal, val? I l'element en principi rel, que és libros, val? Tots tenen el prefix XS. Val? Com que libros té fills, té més d'un fill, val? Entonces és complex type. Bueno, en realitat no entrarem en la sintaxis d'això, però bueno, cada element llibre pues, és un complex type, tipus seqüència, i així tenim, val? Cada un dels camps que té un llibre, el títol, la fetge de publicació i el tipus de dades, val? Així ho tenim. Bueno, sense entrar en més detalls, així tenim l'esquema, val? El XML Schema Definition. I, bueno, ens recolzarem en este TXT, que el penjaré en la descripció del vídeo, i el que anem a fer és, parlar de com puc validar un XML contra un XSD. I tenim diverses opcions. Per validar un fitxer XML contra un fitxer XSD tens diverses opcions depenent de l'entorn, línia de comandes, programació o eines gràfiques. Així tens diferents maneres de fer-ho. La primera serà amb Python. Val? Així tenim un codi amb Python fins ací, val? Que si l'executem, val? Si l'executem, està així, valida Python, val? L'obric i així està. Entonces, per exemple, el que obric és libros XSD i el que obric és libros XML. Si libros XML està sintàcticament ben escrit, segueix totes les regles aplicant l'XSD, el que farà és que ens retornarà l'XML és vàlid segons l'XSD, i si no, dirà que l'XML no és vàlid. Val? Doncs bé, sense més, val? Si a cas, a veure, trac una terminal i faig cd xsd, val? I, bueno, el que n'hi ha que fer, exacte,
Python 3 valida PI. Bueno, i mireu què mos dona. Que l'XML és vàlid segons l'XSD. Ha passat la validació. Bueno, pues anem a continuar. Així ho tenim. Val? Altra manera, la segona, amb Java, utilitzant el Javax XML Validation. Així tenim el codi, val? El codi és un poquet més extens, però bueno, en principi no entrarem en el codi, és Java, copiarem i pegarem i l'executarem i ja està. Així ho tenim, a veure on està, així, val? L'òbric i així el tenim. Així està el codi, val? Pues bé, ara es trataria de, en línia de comandes, val? Pues Java, valida Java, l'executem i em diu que l'XML és vàlid. Bueno, més maneres de poder-ho comprovar en línia de comandes. Si tenim instal·lat el XML lint, val? Estem utilitzant, com és el nostre cas, un sistema Linux, simplement cridant a la comanda, val? Amb els noms de l'XML i del XSD, que així ho tenim correctament, val? Simplement amb això, així, control V, vale. Simplement amb això, vale. Em diu que Libros XML està validat, val? Per tant, és el mateix, és correcte, val? I ja ens quedaria l'última, val? Eines en línia, per exemple, val? Pues bé, simplement agarre jo, me'n vaig a una pàgina web, vale? Així, i res. Pues, a veure. A veure, jo sí tinc el Libros XML, val? Així està. Tot això us ho passaré jo en la descripció, A veure, copie, me'n vaig així, i a veure això, i pegue. Val? Així. I, bueno, també podia haver-lo seleccionat. I així, pues, el XSD, que si acas el seleccione. Val? Entonces, a veure. Així està. El XSD i el XSD. Vale, pues ahí el tinc. Pues bé, sense més, cride a validar i em diu que el document és vàlid, val? I en realitat això és el que volia mostrar-vos avui. Vos deixaré tot este fitxer, val? En la descripció, més també així està el recordatori que no ho havia dit, que tenim que comprovar que el sistema té instal·lat, val? El Python 3 i el Python 3 LXML, val? Doncs fins així.